Allò, el nostre destí està en mans de tots i cada un de nosaltres. Tots i cada un de nosaltres. Tingueu-ho present. Si tots ho teniu present, ens en sortirem i aconseguirem. Sempre diem, oi, la pau en el món i volem que hi hagi més pau i el món sigui més just. Doncs comencem per casa nostra. Creiem-nos i tirem endavant i sobretot estimem-nos. Si ens estimem, ningú ens pararà. Ningú, i construirem un país millor per tothom, fins i tot per tots aquells que ens treuen els llaços grocs. És igual, perquè al cap i a la fi, els diners que marxen i no tornen i totes aquestes coses, jo no sé què els hi ha dit, però és que a ells també els perjudica. Doncs un país millor per tothom. Pensi com pensi. Gràcies. Thank you.